Bueno, tornem a encaixar molt aviat i ens condemnen els primers gols, ens condemnen, hem d'anar a remolc i se'ns compliquen els partits molt. Espereu que el pròxim any, 2014, pinti una mica millor. Sí, no hem d'oblidar que aquest 2013 ha sigut històric per l'Olot, però bueno, ara sí que és veritat que estem en una dinàmica on tot surt al revés, nosaltres tenim ocasions, no les fiquem i ells amb la mínima la fiquen i bueno, esperem que l'equip està treballant, els entrenos no para de córrer, està a tope, però bueno, no surten, esperem que millorin les coses el més aviat possible. Sí, bueno, hem sortit molt forts, sabíem que necessitàvem la victòria i bueno, des d'aquesta dinàmica que portem, que en poques ocasions ens fa molt de mal i s'ha vist avui, hem continuat lluitant, però s'ha resistit. Bueno, agraïm molt a tota l'afició que ens ha estat apoyant i a seguir endavant, que això encara no s'acaba, queda tota una volta encara i segur que ho tirem endavant, seguríssims. Tenim jugadors de qualitat, tranquil·lament podem tirar tots els partits endavant, vingui quins vingui, i ja et dic, estem en una mala dinàmica, però segur que sortirem d'ella. La demostració d'afició que has vist avui al camp, o que heu vist avui al camp, amb un camp ple, amb un equip que porta moltes jornades amb un sol punt, home, això és extraordinari, això és fantàstic, això vol dir que des de fa molt i molt de temps que es treballa el tema de l'afició, que els èxits en aquí, que han costat moltíssim, han set de tot un grup de persones, no han set d'una junta, no han set d'un president, han set dels socis, han set dels aficionats i han set d'uns jugadors que han pujat des de primera territorial a segona B. Fruit d'això és aquest suport que hi ha, que jo penso que és el millor que té el club. Solucions? Sí. Les hem de trobar. Segon missatge que ha deixat l'afició reclamant la sortida dels jugadors i deixant-los clar que estan amb ells. Això és imponent, això no passa enlloc, això és extraordinari, però l'important és el primer missatge, és que nosaltres som els responsables, la Junta, estem responsabilitzats de trobar solucions. Evidentment les solucions tècniques passen per al cos tècnic i primer els hi hem de demanar amb ells, però en qualsevol cas, si aquestes solucions no arriben, nosaltres també les hem de prendre i les hem de trobar. En aquesta categoria, el primer remat a porteria que fa marca normalment té prou avantatge. I avui, primera, a mi l'Olot m'ha agradat. M'ha agradat perquè amb la situació que està, en cap moment ha perdut la cara al partit, en cap moment han baixat els braços. De fet, a l'acabar el partit li he dit a molts jugadors que no baixin aquesta actitud, perquè amb l'equip que tenen i amb aquesta actitud, l'objectiu de l'Olot, que no ha de ser altre que salvar la categoria, jo crec que és més que factible, no? El que passa és que la situació és difícil. Però a mi l'Olot m'ha agradat. El que passa és que s'ha trobat un Lleida al davant amb una actitud també extraordinària que avui ha tingut efectivitat. I així és complicat. El que sí, Toni, potser a la segona part, patint també per les escomeses de l'Olot. Bueno, és que jo, com que ja sé que patiré fora de casa sempre, segona B, jo no he vist mai un partit que guanyi el visitant sense patir. Això és, no és el que vulgui vindre aquí a veure un partit de futbol, o a segona B i veure que el visitant guanya sense patir, va molt equivocat. El tema és saber guanyar patint. Ja saps que fora de casa patiràs. I nosaltres avui ho hem aconseguit, evidentment, que hem de patir. Tu saps el que se juga a l'Olot? I té un bon equip. No se puede pedir más. Los chicos, yo sería el primero en ver si el equipo está suelto o no, y el equipo no está suelto. El equipo está muy bravo, trabaja, va con una intensidad tremenda y bueno, estamos corriendo todo lo que podemos y más y para intentar agradar a la gente y que la gente no se vaya de aquí de vacío pensando que nos hemos dejado, y eso es muy importante. Así que desde aquí aprovecho para, bueno, seguir fortaleciendo al equipo y pensar que con esta actitud y ofreciendo la casta que estamos ofreciendo, al final tenemos que ir para arriba, seguro. Un altre cop un gol als primers minuts. ¿No tens la sensació que en poc us fan molt? Sí, sí, hombre, llevamos tiempo así, teniendo alguna desgracia. Hoy posiblemente contra... No olvidemos que este equipo ha estado a un penalti de ascender a segunda A y bueno, es un equipo muy fuerte y te ha dado dos cabezazos dentro del área. Cuando, si tú dominas, eres contundente en tu área y en la... Porque me quiero acordar de tres o cuatro situaciones en la segunda parte para poder meternos en el partido. No hemos sabido, no hemos podido, no hemos sido capaces de golpear el balón a la primera cuando ya estábamos ahí delante del portero, ¿no? Entonces, hay que ser muy contundentes en esta categoría. Ellos lo han sido, han hecho un equipo muy fuerte en el medio, han trabajado formidable la presión y son un equipo
que se quedó a un penalti de ascender. Y estamos compitiendo contra ellos y no creo que nadie me pueda decir lo contrario. Estamos compitiendo muy dignamente, ¿eh? Así que un poco de respeto para el equipo porque está corriendo y está ofreciendo todo lo que tiene. Edu, l'afició t'ha fet cap de turc ja avui demanant la teva dimissió. Suposo que és el normal, no? Sempre s'assenyala l'entrenador, no? Espero que siguin així i que siguin de verdad ayudando a los jugadores como los están ayudando, porque mi sensación es que con esta grada y con esta actitud el equipo al final resurge seguro. La demostración que han fet ara venint fins aquí demanant als jugadors és la mostra d'això. No, me encanta, se llevan portándose así durante todo el año, son una afición formidable, es nuestra afición. No tengo más que palabras de elogio, su comportamiento para con el equipo está siendo ejemplar, no tengo nada más que decir. Parlem de classificació. L'equip s'ha col·locat en el descens, més no es pot baixar. Com se surt ara d'aquí? Tú lo has dicho. Más no se puede bajar. Uh-huh. Por eso pregunto cómo. Solo queda una. Pensar que estamos aquí para trabajar desde hoy, uh-huh, para intentar tirar hacia arriba. No queda otra. Perseverar en el cumplimiento del deber. Per a mi és treball. Què li falta a l'equip? Perquè per actitud, com deies, els jugadors estan molt bé i... Hoy nos ha faltado contundencia. Molt tensionat, però sí. Potser falta una mica de triangulació al mig del camp, no és un joc massa directe. Cuando no nos queda más remedio intentamos, pero no son directos, son pases largos, son cosas diferentes, pero es verdad, te la compro, ¿vale? Hoy el Lleida nos ha presionado formidablemente bien, sabía cómo taparnos lo más importante y es cierto que nos ha llevado a su terreno, a que lanzásemos balones arriba y nos sacan una cabeza a todos, es cierto. Pero ahí hay un trabajo también de intentar buscar otras cosas y con la situación como está, los chicos metiéndose en algunas situaciones, yo creo que eso hay que valorarlo, que intenten jugar por abajo y que intenten meterse en una situación de un intervalo entre dos contrarios con la presión que tienen ahora y que intenten Abel sacar el balón jugado y Xavi, que sabemos que ha venido nuevo y que no está muy en nuestro estilo, pero el tipo se está forzando y está intentando, también es de alabar. Anímicamente, ¿cómo estás tú tan por la derrota como por esta racha? No, yo la derrota me molesta muchísimo como a todo el mundo. Eso no, y ahora mismo ahí la gente está muy dolida por la derrota, pero entendiendo que es un partido de fútbol, yo lo entiendo así. A nosotros no nos queda más remedio hasta que estemos aquí que intentar por todos los medios que esto resurja y, como decía él, estamos en un mal momento, evidentemente, y también creo que en algunas situaciones se ha sido bastante cruel con el equipo. Las primeras ocasiones casi siempre, no, y nosotros perdonamos siempre la primera, o va al palo, o va fuera, o no se mete dentro. Están siendo algunas situaciones bastante crueles con el equipo y lo estamos pagando, pero bueno, somos el Olot y lo que acaban de decir también Piti Cullons, también al final no es que sea un remedio, es uno de los remedios y iremos a por ello. Partido de Prat, el último partido del año, se avecina como una final al campo del último. Hoy también era una final, ¿eh? Para nosotros los chicos se han tomado el partido como una auténtica final, ¿eh? Y han jugado contra un grandísimo equipo. Evidentemente el día del Prat nos pondremos a pensar mañana ya, pero y es una final, es una final, está clarísimo. Es un partido. ¿En repetir algún tipo de con el tribote o seguir con? Voy a ver si puedo dormir, Edu. Una altra derrota, ja són dos mesos sense guanyar i sí, la veritat ara l'equip està tocat. Però bueno, mentre hi ha vida hi ha esperança i aquest equip no rendirà mai. El diumenge hem de sortir al Prat com si una final es tractés i sumar els 3 punts sigui com sigui. I menys de rendir-se, com tu dius, no, menys després de veure l'afició aquí a l'Esporta reclamant la vostra presència. Sí, bé, ja ho he dit moltes vegades que allò de l'afició no té nom, no? No tinc paraules per descriure les sensacions viscudes dins del camp. La veritat és que és una afició de 10, la millor de la categoria. Veure cada diumenge, bueno, cada 15 dies el municipal ple de gom a gom, apoyant, animant com han fet fins ara, inclús al final del partit venint aquí a fora el vestidor i donant els ànims que donen i cantant, doncs només per ells doncs, ho hem de tirar endavant. Hi ha bon equip, tothom ho diu, què falta, què passa?
Bé, no sé, ara així no et sabria dir, no, què passa. A vegades penses una mica l'infortuni, però quan ja portes tanta jornada sense guanyar, algú més devem estar fent malament. No sé, aquesta setmana mirar d'analitzar els errors que ha comès l'equip, potser no entrem bé els partits, no? Cada partit doncs, se'ns posen per davant i llavors aquesta categoria està mostrant que un 70% dels partits que qui es posa per davant en el marcador doncs, té molt de guanyat. Avui un altre cop al minut 4 ja perdíem 0-1, la setmana passada igual, i jo crec que un dels errors que és que no estem deixant la porteria a zero. En aquest sentit, quan això ho millorem i deixem la porteria a zero, doncs tindrem moltes més possibilitats de guanyar. Pot fer mal veure's en els llocs de descens? Home, no hi estem acostumats. Aquest equip doncs, porta uns anys que estem acostumats a veure la part alta de la classificació. Nosaltres no hem de mirar la classificació. Ara hem de pensar que comença una nova lliga, que hem de donar-ho tot, sabem que hem de fer una molt bona segona volta i la classificació és l'única que n'hem de mirar. Nosaltres hem d'anar partit a partit i sense posar-nos nerviosos, treballar com ho està fent l'equip i amb aquesta actitud que ha demostrat n'estic convençut que tirarem les coses endavant. I el primer pas ha de ser el Prat, primera per com esteu i segona perquè el Prat està com està també i heu d'aprofitar-ho, no? Sí, com t'he comentat abans, es tracta d'una final, els tenim a 9 punts, em sembla, per tant, tot el que sigui sumar i si els poguessin guanyar, deixar-los a 12 punts seria un cop ja no definitiu però sí bastant important. I per això que serà una autèntica final i serà un partit doncs, molt disputat. Hem de tornar aquí a Olot amb algo positiu, si no, tot el que no sigui sumar, doncs malament. Els jugadors per actitud a dins del camp no hi ha res a dir, es veu, però inclús potser una mica massa tensionats durant l'equip i durant el partit i a més anant sempre amb un gol en contra. Bueno, la paraula no sé si és tensionats o no, no? Sí, clar, quan les coses no van bé, la responsabilitat doncs pesa més, quan els resultats veus que les coses no et surten, doncs costa més, no? Sempre jugar amb un marcador a favor doncs dona molta més confiança, dona molt més moral i ara l'equip doncs està jugant, no ens hem d'enganyar, portem 8 partits ja ens sense guanyar i veus que està treballant bé, que els s'esforça, que està entrenant bé, però arriba el diumenge i les coses no surten. Jugar amb aquesta condicions doncs és difícil. Jo crec que ara l'equip el que necessita és trencar com més aviat millor aquesta ratxa tan negativa que ens està portant a la part baixa de la classificatòria. Jo crec que quan sumem una victòria tot es veurà diferent, l'equip agafarà moral, agafarà confiança i l'equip tirarà amunt. Estic convençut de revertir aquesta situació, el que passa que o el partit que ha de revertir aquesta situació no arriba i per això l'agonia es fa cada dia més llarga. L'equip de moment sembla que no rutlla, sembla que no hi hagi equip. Acaba la primera ronda i sembla que no tingui un 11. I volem un 11, i volem gols, i volem cantar, i bueno, ja ho fem sempre, però volem gols. Ja ho veus, com està la gent. Volem gols.